I seguim de fira perquè 25 paradetes dedicades al benestar físic i mental han omplit la plaça de Campanat a la que és la tercera edició de la Fira de la Salut. Els seguidors de la medicina alternativa hi podien trobar des de menjar ecològic i biològic fins a terapeutes especialitzats en medicina asiàtica, índia i també tibetana. L'organització va aconseguir fer una mostra de tots els tipus de medicina alternativa on s'hi podien trobar, des de productes de cosmètica natural fins a menjar ecològic o sessions de tractaments terapèutics. Y lo que buscamos es mostrar la medicina alternativa y que la salud no basta con solo medicamentos, realmente la salud empieza con la alimentación. Els seguidors d'aquest tipus de medicines alternatives creuen que la salut comença per l'alimentació. Per això, els productes ecològics i naturals són molt importants. Eres lo que comes. Entonces, esta es la idea, comer bien, pero sin perder sabor. S'hi podia tastar des de formatge vegà fins a aperitius elaborats amb productes ecològics 100% naturals. A més, també s'han muntat paradetes on es feien tractaments de reflexologia i teràpia de relaxació. M'aparta amb tranquil·litat i m'aparta com a seguretat. Que, clar, si tens alguna cosa, per exemple, el fetge, el que és l'estómac, ho detecten, i mira, hi poses solució. En aquesta paradeta, per exemple, es feien sessions de treball energètic, unes teràpies que serveixen per equilibrar l'estat físic i mental. Quan tens un mal o una malaltia a nivell físic, sempre hi ha un equivalent a nivell mental i a nivell emocional. Per tant, hem de treballar en tots els sentits. La medicina alternativa cada vegada té més seguidors.